Gisela Carrion va establir un nou rècord amb un temps de 17 minuts i 42 segons, superant l'anterior marca de Laura Orguer que tenia des del 2016 amb 18 minuts i 12 segons. En segona posició va arribar Bàrbara Ramon, mentre que la tercera classificada va ser la berguedana Laura Bruch, que va entrar a meta 22 segons després de la segona. Pel que fa a la categoria masculina, el vencedor va ser Genís Ferràndez, que va aturar el cronòmetre en 15 minuts i 5 segons, millorant el rècord que tenia el berguedà Toni Baños des del 2022. Baños, guanyador de les 6 de les últimes 7 edicions, enguany no va pujar al podi. El segon lloc va ser pel beganès Jan Torrella, a 6 segons del guanyador, i el tercer per Miquel Cruz, 2 segons darrere de Torrella. La cursa va comptar amb 1.000 inscrits i, malgrat les baixes temperatures, els carrers de Berga es van omplir de públic animant els corredors i corredores. Com és tradició, hi van participar persones de totes les edats i de tot el món, moltes d'elles disfressades, consolidant un any més la Sant Silvestre com una cita imprescindible per acomiadar l'any fent esport i en un ambient festiu.